Pues nada, vamos a correr el segundo leg del campeonato canario y a ver qué va. Son hay 3 pasadas por 2 tramos, Forroni, Perigrosi, Mandatori, ese como se diga, o sea que va a ser larguito, habrá que tomárselo con calma. Vamos a ver qué tal van las cosas. Hemos hecho antes pruebas y era un problema con el cable del micro, que ya lo he cambiado y ya está. Vamos a ver. Rayos Senderos de Palma, vamos a entrar. Todo el asfalto, 3 veces, vale, hay 520. Probaremos con este setup, a ver. Pues nada, vamos para adentro a ver qué tal va este furgón. Venga. 3, 2, 1, vinga. Dreta 5, 70, esquerra 5, 70, dreta 5, capella, esquerra 5, dreta 4, seguida de, esquerra 3, virat. Dreta 5, seguida de, esquerra 4, no talli, dreta 5. Atenció, esquerra 5, pesant, pella, esquerra, estret, dreta 3.
seguida de, atenció, 100. Dreta 6, 70. Dreta 6, seguida de, atenció, seguida de, llarg, 70. Esquerra 6, esquerra 5. Dreta 5, esquerra 3, retalla. Esquerra 6. Dreta 2, no tallis, 50. Esquerra 2, tanca molt, menys, forat, tanca molt, 50. Dreta 5. Dreta 6. Esquerra 6, 50. Dreta 4, retalla. Dreta 6, seguida de, esquerra 2, retalla, menys, tanca, forat. Dreta 6. Atenció, retalla, paella esquerra, tanca molt, dreta 6, per, paella dreta, tanca molt, retalla. Esquerra 6. Dreta 5, esquerra 6. Esquerra 2, tanca, retalla. Esquerra 6. Dreta 3, 30. Dreta 2, retalla, tanca molt. Esquerra 5. Dreta 6, seguida de, esquerra 4, tanca, menys, retalla, atenció, seguida de, esquerra 3. Cruïlla dreta, 70. Paella esquerra, 50. Dreta 3, retalla. Atenció. Cruïlla dreta, dreta 6, no tallis, seguida de, cruïlla esquerra. Esquerra 4. Arribada. Nada, pues ya hemos llegado. Me está fallando la electrónica del acelerador. A veces me hace cosas raras. Vamos a ver cómo ha ido la cosa. Hombre, sexto. 52, 54. Pues ahí estamos. Detrás de Miguelillo. 8 segundos. Detrás tengo al portugués y al checo este que también está cerquita. Vale. Detrás de Chedey. Vale. Pues vamos a ver qué tal peligroso, y además este anda que no tarda en cargar el tramo este. Bueno, vamos a tomarlo con calma.
Ya os he dicho que la cosa era lenta. Tres, dos, u, vinga. Dreta 5, esquerra 4, no talli, seguida de dreta 4, llarga, rasant, per, esquerra 4, no talli, seguida de, atenció, dreta 6, per, esquerra 2, no talli, dreta 4, esquerra 4, deia dreta, esquerra 4, dreta 3, no talli, esquerra 2, dreta 2, no talli, esquerra 3, dreta 4, 70, esquerra 4, per, esquerra 5, dreta 5, esquerra 4, tanca, dreta 3, no talli, 70, talla, esquerra, retalla, dreta 5, 70, esquerra 4, retalla, 100, dreta 5, atenció, dreta 5, menys, esquerra 5, no talli, per, atenció, talla dreta, llarga, 100, dreta 6, esquerra 6, atenció, talla, esquerra, no talli, dreta 5, 30, atenció, estret, per l'esquerra, 70, atenció, estret, seguida de, dreta 3, esquerra 3, per, dreta 3, fons, esquerra 3, menys, dreta 3, llarga, menys, tanca, esquerra 4, no talli, 100, dreta 5, llarga, atenció, virat, esquerra 3, no talli, dreta 4, no talli, esquerra 4, no talli, dreta 4, esquerra 4, llarga, atenció, dreta 2, llarga, no talli, esquerra 5, llarga, virat, esquerra 3, no talli, dreta 6, 100, esquerra 2, no talli, atenció, dreta 3, llarga, seguida de, atenció, estret, menys, seguida de, forat, per, dreta 3, tanca, esquerra 4, retalla, dreta 4, esquerra 4, retalla, 200, dreta 5, menys, dreta 5, dreta 5, esquerra 4, 70, dreta 4, menys, dreta 4, llarga, dreta 2, tanca molt, 100, talla, esquerra, 150, atenció, atenció, seguida de, esquerra 2, seguida de, per, seguida de, esquerra 2, tanca, no talli, tanca, 200, atenció, talla dreta, esquerra 6, esquerra 5, 70, dreta 5, dreta 4, llarga, dreta 3, no talli, dreta 4, menys, talla, esquerra, retalla, esquerra 6, esquerra 6, tanca, esquerra 5, esquerra 5, atenció, cruïlla dreta, seguida de, fons, esquerra 3, talla dreta, retalla, esquerra 4, tanca molt, dreta 4, menys,
paella dreta, esquerra 3, 100. Dreta 2, no tallis, paella esquerra, esquerra 5, seguida de cruïlla dreta, estret. Pont, cruïlla dreta, esquerra 5, dreta 4, virat. Esquerra 4, paella dreta, no tallis, dreta 6, llarga. Atenció, esquerra 2, tanca molt. Dreta 4, per la dreta, pesant, dreta 5. Dreta 5, atenció, esquerra 2, tanca molt, seguida de forat. Dreta 5, seguida de esquerra 5. Dreta 4, esquerra 6. Esquerra 4, per l'esquerra, 100. Dreta 4, no tallis, 50, estret, pont. Atenció, cruïlla dreta, estret, virat. Dreta 5, retalla, esquerra 4, tanca, menys. Dreta 4, llarga. Esquerra 6, esquerra 4, llarga. Dreta 4, retalla, seguida de esquerra 4. Esquerra 6, esquerra 6. Dreta 5, 200. Paella esquerra, dreta 5. Esquerra 6, esquerra 4, retalla, atenció, dreta 2, tanca molt, 70. Esquerra 2, no tallis, 100. Dreta 5, tanca, seguida de paella dreta, esquerra 4, llarga, per l'esquerra, 100. Dreta 2, no tallis, esquerra 3, tanca, seguida de dreta 2, per, esquerra 5, 100. Esquerra 3, menys. Dreta 4. Atenció, esquerra 3. Dreta 4, per l'esquerra. Pesant. Seguida de dreta 4, tanca molt. Esquerra 3, tanca, dreta 2, 150. Virat. Atenció, seguida de paella esquerra. Esquerra 5. Dreta 5. Esquerra 5. Esquerra 6. Dreta 5. Dreta 5. Llarga. Esquerra 6. Dreta 6. Atenció, verd. Esquerra 2. Dreta 3. No tallis. Dreta 3. Retalla. Esquerra 3. Seguida de esquerra 3. Esquerra 4. Seguida de dreta 3. Retalla. Arribada. Bueno, hemos llegado sin percances. Vamos a ver, me está despistando esto del acelerador, me cago en la leche. Me está haciendo perder la concentración.
Vamos a ver cómo ha ido la cosa. Joder, el 11. Aquí nadie regala nada. Mira, menos el portugués ha quedado por detrás. Bueno, pero bastante cerquita, ¿eh? De 43 a 48 hay poco y somos unos cuantos. Miguel y Eduardo, que ya están un paso más arriba. Bueno, vamos a ir tirando, a ver. Octavo en la general. El segundo en la categoría 1-4 de Miguel. Bueno. De momento ya vamos bien. Pocos daños, solo neumáticos. No, un 10% de neumáticos ya es. Se nota que son largos los tramos. Bueno, vamos a reparar. Y vamos a por la segunda pasada. Yo siempre he tenido la manía, no sé por qué, que cuando haces varias pasadas las demás siempre patinan más. No sé por qué, eran manías mías. Estamos todos bien, venga, volvemos a empezar. Bueno, un traguito, primero un traguito de agua. Tres, dos, u, vinga. Dreta 6, 70. Esquerra 5, 70. Dreta 6, retalla. Esquerra 6, dreta 4. Seguida de, esquerra 3, girat. Dreta 5, seguida de, esquerra 4. No talli. Dreta 6. Atenció, esquerra 6, rasant, talla, esquerra, estret, dreta 3. Esquerra 3. Esquerra 4, forat. Dreta 6. Esquerra 6. Esquerra 4. Dreta 4, forat. Dreta 6. Esquerra 5, retalla, 70. Talla dreta, 70. Dreta 6. Esquerra 3, llarga, 100. Esquerra 6. Dreta 2. Esquerra 2, virat. Dreta 3, 100. Dreta 6, 70. Dreta 6. Esquerra 3. Esquerra 2. Dreta 5, retalla. Esquerra 6. Dreta 4, llarga. Dreta 2. Esquerra 6, dreta 6. Esquerra 2, 50. Esquerra 4, retalla, 100. Dreta 6. Dreta 6, 50. Dreta 2. Esquerra 6, dreta 6. Seguida de, talla, esquerra. Esquerra 6, talla, dreta.
cago en todo. Sabía yo que las casas estas... Buah. Medio coche destrozado. Joder, qué putada. Con lo bien que iba. Ya sabía yo. Ha sido por pasar por las casas, por pasar prudente. Si llego a pasar a toda hostia, no pasa nada. Pero por querer asegurar, ¿ves? Bueno, y con el coche destrozado, que no consigo ir recto. Tengo el diferencial trasero desguace, soporte delantero izquierdo grave. O sea que el coche ni va recto ni tengo diferencial. Vamos bien. Y todo el peligroso y con el coche destrozado. A ver, que ha sido muy grave la desgracia. Me ha costado... A ver, en la general... Me ha costado un puesto en la general. Nada, o sea, me ha pasado Samuel. Se quedaba con el coche destrozado. 92, 1.50. Bueno, vamos a ver qué se puede hacer.
Dreta 5. Esquerra 4. No tallis. Seguida de dreta 4. Llarga. Rasant. Per esquerra 4. No tallis. Seguida de atenció. Dreta 6. Per esquerra 2. No tallis. Dreta 4. Esquerra 4. Pella dreta. Esquerra 4. Dreta 3. No tallis. Esquerra 2. Dreta 2. No tallis. Esquerra 3. Dreta 4. 70. Esquerra 4. Per esquerra 5. Dreta 5. Esquerra 4. Tanca. Dreta 3. No tallis. 70. Pella esquerra. Retalla. Dreta 5. 70. Esquerra 4. Retalla. 100. Dreta 5. Atenció. Dreta 5. Menys. Esquerra 5. No tallis. Per. Atenció. Pella dreta. Llarga. 100. Dreta 6, esquerra 6, atenció, pella esquerra, no tallis. Dreta 5, 30, atenció, estret, a l'esquerra, 70. Atenció, estret, seguida de dreta 3, esquerra 3, per, dreta 3, pont, esquerra 3, menys. Dreta 3, llarga, menys, tanca, esquerra 4, no tallis, 100. Dreta 5, llarga. Atenció, virat. Esquerra 3, no tallis, dreta 4, no tallis, esquerra 4, no tallis. Dreta 4, esquerra 4, llarga. Atenció. Dreta 2, llarga, no tallis. Esquerra 5, llarga. Girat. Esquerra 3, no tallis. Dreta 5, 100. Esquerra 2, no tallis. Atenció. Dreta 3, llarga, seguida de, atenció, estret, menys, seguida de, forat, per, dreta 3, tanca, esquerra 4, retalla, dreta 4, esquerra 4, retalla, 200, dreta 5, menys, dreta 5, dreta 5, esquerra 4, 70, dreta 4, menys, dreta 4, llarga, dreta 2, tanca molt, 100. Pella esquerra, 150. Atenció, atenció, seguida de, esquerra 2, seguida de, per, seguida de, esquerra 2, tanca, no tallis, tanca, 200. Atenció, pella dreta, esquerra 6. Esquerra 5, 70, dreta 5, dreta 4, llarga, dreta 3, no tallis. Dreta 4, menys, pella esquerra, retalla. Esquerra 6. Esquerra 6, tanca, esquerra 5. Esquerra 5. Atenció. Cruïlla dreta, seguida de, pont, esquerra 3, pella dreta, retalla. Esquerra 4, tanca molt. Dreta 4, menys. Dreta 3. Esquerra 4, sobre. Esquerra 5. Pesant.
dreta 3, 70. Esquerra 5, per, esquerra 6, atenció. Esquerra 4, estret, taula dreta, esquerra 3, vell. Dreta 2, no tallis, taula esquerra, esquerra 6, seguida de, cruïlla dreta, estret. Pont. Cruïlla dreta, esquerra 5. Dreta 4, virat. Esquerra 4, taula dreta, no tallis. Dreta 6, llarga. Atenció. Esquerra 2, tanca molt. Dreta 4, per la dreta, rasant. Dreta 5. Dreta 5, atenció. Esquerra 2, tanca molt. Seguida de, virat. Dreta 5, seguida de, esquerra 5. Dreta 4. Esquerra 6. Esquerra 4, per l'esquerra, 100. Dreta 4, no tallis, 50, estret, pont. Atenció, cruïlla dreta, estret, virat. Dreta 5, retalla, esquerra 4, tanca, menys. Dreta 4, llarga. Esquerra 6. Esquerra 4, llarga. Dreta 4, retalla, seguida de, esquerra 4. Esquerra 6. Esquerra 6. Dreta 5, 200. Taula esquerra, dreta 5. Esquerra 6. Esquerra 4, retalla, atenció. Dreta 2, tanca molt, 70. Esquerra 2, no tallis, 100. Dreta 5, tanca, seguida de, taula dreta. Esquerra 4, llarga, per l'esquerra, 100. Dreta 2, no tallis. Esquerra 3, tanca, seguida de. Dreta 2. Per, esquerra 5, 100. Esquerra 3, menys. Dreta 4. Atenció, esquerra 3. Dreta 4, per l'esquerra, rasant. Seguida de, dreta 4, tanca molt. Esquerra 3, tanca. Dreta 2, 150. Virat. Atenció, seguida de, taula esquerra. Esquerra 5, dreta 5. Esquerra 5. Esquerra 6. Dreta 5. Dreta 6, llarga. Esquerra 6. Dreta 6, atenció, per, esquerra 2. Dreta 3, no tallis. Dreta 3, retalla. Esquerra 3, seguida de, esquerra 3. Esquerra 4, seguida de, dreta 3, retalla. Arribada.
Bueno, hemos llegado, al menos podemos reparar el coche. He intentado perder lo mínimo posible, o sea que ya veremos, a ver. A ver cómo ha ido la cosa. Bastante para abajo también. Aquí, como dice el dicho, el más tonto hace relojes de madera. Portugués aquí me ha sacado 3. Lástima. Al menos uy, Samuel algo le ha pasado a Samuel. Estoy en el 10. 4.17 empatado con el checo. Ya lo he pillado. Samuel lo tengo a 10 segundos. Y enganchaico tengo al checo. Venga, a ver si los puedo. A ver si puedo pillarlos en esta última pasada. Que no es mucho. Es lo que os decía. Parabrisas, carrocería, batería, diferencial 100%. Copoletas, ruedas. Vale, nos ha dado tiempo a repararlo. Como que todo. Quieto. Que me he comido. Y ahora como lo muevo esto. Ahora no se puede. Total de penalización 21 minutos. No me he fijado, le he dado de reparar todo y no me he fijado. Porque no se puede volver para atrás. Si lo dijo Rebeca. Pues nada. 21 minutos para reparar el coche. Creo que ha ido así, ¿no? No sé, o 21 es lo que necesitaba, ya habían 30 o algo así, me he liado. Bueno, da igual, vamos a seguir, a ver qué tal va la cosa. Venga, la última pasada ya. Tres, dos, u, vinga. Dreta 6, 70. Esquerra 5, 70. Dreta 6, retalla. Esquerra 6, dreta 4. Seguida va. Esquerra 3, girar. Dreta 6, seguida va. Esquerra 4, no talli. Dreta 6. Atenció, esquerra 6, rasant, talla, esquerra, dreta 3. Esquerra 3. Esquerra 4, forat. Dreta 6. Esquerra 6. Esquerra 4. Dreta 4, forat. Dreta 5. Esquerra 5, retalla, 70. Talla dreta, 70. Dreta 5. Esquerra 3, llarga, 100.
Joder, y encima me quedo enganchado. No puedo salir. Anda que vamos bien. Menudo final de rally. Dreta 6, 70. Dreta 5, pont, cruïlla dreta, estret, 50. Esquerra 6. Esquerra 4, 70. Dreta 6. Atenció, seguida de esquerra 5, tanca, dreta 6, retalla, 100, dreta 6, retalla, esquerra 6, atenció, dreta 6, dreta 5, atenció, seguida de esquerra 4, tanca molt, dreta 6, 30, esquerra 5, seguida de, atenció, 100, dreta 6, 70, dreta 6, seguida de, atenció, seguida de, llarg, 70, esquerra 6, esquerra 5, dreta 5, esquerra 3, retalla, esquerra 6, dreta 2, no tallis, 50, esquerra 2, tanca molt, menys, forat, tanca molt, 50, dreta 5, dreta 6, esquerra 6, 50, dreta 4, retalla, dreta 6, seguida de, esquerra 2, retalla, menys, tanca, forat, dreta 6, atenció, retalla, vella, esquerra, tanca molt, dreta 6, per, vella, dreta, tanca molt, retalla, esquerra 6, dreta 6, esquerra 6, esquerra 2, tanca, retalla, esquerra 6, dreta 3, 30, dreta 2, retalla, tanca molt, esquerra 5, dreta 6, seguida de, esquerra 4, tanca, menys, retalla, atenció, seguida de, esquerra 3, cruïlla dreta, 70, vella, esquerra, 50, dreta 7, retalla, atenció, cruïlla dreta, dreta 6, no tallis, seguida de, cruïlla esquerra, esquerra 4, arribada, Joder, casi un minuto me ha costado la broma. Bueno, ¿qué se le va a hacer? Pero hay que llegar como sea. En fin, ya ves, al final de todo. Esta sí que ya me ha costado bajar hasta el 10º. Y ya a Samuel ya ni lo pillo ni en broma. Pues nada, ahí el cuartecico y acabar como sea y punto. Aún pillaremos puntillos para el campeonato. Nos vamos a entretener un ratito viendo la pantalla cómo carga este, que digo yo que no sé, yo creo que a mí me debe cargar rápido porque tengo un buen equipo, pero según aquí esto que se tira 5 minutos para cargar. En fin.
3, Venga, vamos a ver qué pasa. 1, vinga. Dreta 5, esquerra 4, no tallis, seguida de dreta 4, llarga, rasant, per, esquerra 4, no tallis, seguida de, atenció, dreta 5, per, esquerra 2, no tallis, dreta 4, esquerra 4, deia dreta, esquerra 4, dreta 3, no tallis, esquerra 2, dreta 2, no tallis, esquerra 3, dreta 4, 70, esquerra 4, per, esquerra 5, dreta 5, esquerra 4, tanca, dreta 3, no tallis, 70, deia esquerra, retalla, dreta 5, 70, esquerra 4, retalla, 100, dreta 5, atenció, dreta 5, menys, esquerra 5, no tallis, per, atenció, deia dreta, llarga, 100, dreta 6, esquerra 6, atenció, veia, esquerra, no tallis, dreta 5, 30, atenció, estret, per l'esquerra, 70, atenció, estret, seguida de, dreta 3, esquerra 3, per, dreta 3, fons, esquerra 3, menys, dreta 3, llarga, menys, tanca, esquerra 4, no tallis, 100, dreta 5, llarga, atenció, virat, esquerra 3, no tallis, dreta 4, no tallis, esquerra 4, no tallis, dreta 4, esquerra 4, llarga, atenció, dreta 2, llarga, no tallis, esquerra 5, llarga, virat, esquerra 3, no tallis, dreta 6, 100, esquerra 2, no tallis, atenció, dreta 3, llarga, seguida de, atenció, estret, menys, seguida de, forat, per, dreta 3, tanca, esquerra 4, retalla, dreta 4, esquerra 4, retalla, 200, dreta 5, menys, dreta 5, dreta 5, esquerra 4, 70, dreta 4, menys, dreta 4, llarga, dreta 2, tanca molt, 100, deia esquerra, 150, atenció, atenció, seguida de, esquerra 2, seguida de, per, seguida de, esquerra 2, tanca, no tallis, tanca, 200, atenció, deia dreta, esquerra 6, esquerra 5, 70, dreta 5, dreta 4, llarga, dreta 3, no tallis, dreta 4, menys, deia esquerra, retalla, esquerra 6, esquerra 6, tanca, esquerra 5, esquerra 5, atenció, cruïlla dreta, seguida de, pont, esquerra 3, deia dreta, retalla, esquerra 4, tanca molt, dreta 4, menys, dreta 3, esquerra 4, sobre, esquerra 5,
4. Virat. Esquerra 4. Talla dreta. No tallis. Dreta 6. Llarga. Atenció. Esquerra 2. Tanca molt. Dreta 4. Per la dreta. Rasant. Dreta 5. Dreta 5. Atenció. Esquerra 2. Tanca molt. Seguida de forat. Dreta 5. Seguida de esquerra 5. Dreta 4. Esquerra 6. Esquerra 4. Per l'esquerra 100. Dreta 4. No tallis. 50. Estret. Pont. Atenció. Mira dreta. Estret. Virat. Dreta 5. Retalla. Esquerra 4. Tanca. Menys. Dreta 4. Llarga. Esquerra 6. Esquerra 4. Llarga. Dreta 4. Retalla. Seguida de esquerra 4. Esquerra 6. Esquerra 6. Dreta 6. 200. Talla esquerra. Dreta 5. Esquerra 6. Esquerra 4. Retalla. Atenció. Dreta 2. Tanca molt. 70. Esquerra 2. No tallis. 100. Dreta 5. Tanca. Seguida de talla dreta. Esquerra 4. Llarga. Per l'esquerra 100. Dreta 2. No tallis. Esquerra 3. Tanca. Seguida de dreta 2. Per esquerra 5. 100. Esquerra 3. Menys. Dreta 4. Atenció. Esquerra 3. Dreta 4. Per l'esquerra. Rasant. Seguida de dreta 4. Tanca molt. Esquerra 3. Tanca. Dreta 2. 150. Virat. Atenció. Seguida de talla esquerra. Esquerra 6. Dreta 5. Esquerra 5. Esquerra 6. Dreta 5. Dreta 5. Llarga. Esquerra 6. Dreta 6. Atenció. Per esquerra 2. Dreta 3. No tallis. Dreta 3. Retalla. Esquerra 3. Seguida de esquerra 3. Esquerra 4. Seguida de dreta 3. Retalla. Arribada. Bueno, pues hemos llegado. Rozando mi mejor tiempo a 15 décimas. Pues ya me está bien. Vamos a ver cómo ha ido la cosa. A ver si alguien se ha estampado, porque es la única solución. ¿Ve? Y los resultados porque no los veo. Bueno, pues hemos terminado el rally. A ver cómo va la cosa. Espero que os hayáis distraído. A mí me gusta más
retransmitir que jugar solo, me parece que estoy acompañado. En fin, pues nada, corto y nos vemos en el próximo, que no sé cuál será, pero nos vemos en el próximo. Venga, gracias a todos.